Bona nit. Una cinquantena de ferits, entre els quals 3 de greus, en un aparatós accident d'un autobús a l'autopista del Maresme. El vehicle ha quedat encastat a l'entrada d'un túnel a la C32 entre Pineda de Mar i Tordera. Aquesta tarda ja han aconseguit treure'l, però caldrà revisar el túnel abans de reobrir-lo a la circulació. Que demanem més assegurada. Ja ho he demanat, Carla, Llavina. Aquesta posició en què ha quedat l'autobús totalment encastat al túnel ha complicat el rescat dels passatgers i la retirada del vehicle de l'autopista del Maresme. Ha estat un accident molt aparatós, amb una cinquantena de ferits, entre els quals 3 de greus. L'autobús transportava treballadors d'Inditex. Feia el trajecte entre la plaça Tetuan de Barcelona i el centre logístic de Tordera, on hi ha les instal·lacions d'aquesta empresa. És la imatge a hores d'ara de les platges de l'Arbre de Gos i el Saler en ple Parc Natural de l'Albufera. Un vessament d'una substància encara per concretar ha obligat a tancar-les i activar el pla territorial d'emergències. L'atac ha sorprès molts banyistes que han hagut de suspendre el dia de platja. Des de fa unes hores oneja la bandera roja. Bona vesprada, com estan? Emergències ja ha fet una primera anàlisi del vessament i treballa junt amb Salvament Marítim per a determinar la procedència i la perillositat, també per a valorar-ne l'extensió. Pilar de la Fuente, última hora. L'última hora és que, com podeu veure, la platja del Saler és una imatge inusual, està buida perquè s'ha prohibit el bany per aquest vessament que han detectat este matí. Un home de 90 anys i una dona de 86 han resultat ferits molt greus a causa d'un incendi provocat per una explosió de benzina. L'accident s'ha produït a una finca rústica pròxima a la carretera de Santa Margalida i a 1 quilòmetre de Muro. Bon dia. Aquest incendi s'ha produït a primera hora d'avui matí i ha mobilitzat els bombers i els serveis sanitaris per atendre les víctimes. Cati Alzamora. Sí, les primeres hipòtesis apunten que els dos ancians estaven intentant posar en marxa un generador elèctric que tenien dins la caseta. Ja es tornen a activar els avisos per calor. Ho dèiem ara, just a l'inici, un home de 90 anys i una dona de 86 han resultat ferits greus a causa d'un incendi a una finca rústica ubicada a 1 quilòmetre de Muro. Tot apunta a una explosió de benzina, apuntaven també. La dona està greu i l'home en estat crític. Cati Alzamora, què més sabem, a hores d'ara?
tarda, el Consell Superior de la Justícia demana amb urgència un nou codi de procediment penal per posar fi a la lentitud de les instruccions judicials. El president de l'organisme també ha parlat de les dilacions indegudes en les sentències i diu que, més que sancionar, es vol buscar solucions al problema. Josep Maria Rossell anuncia l'expedient judicial electrònic per al febrer vinent. No es pot tenir una persona encausada durant 10 anys perquè se li desgràcia la vida. Ho assegura el president del Consell Superior de la Justícia en el balanç dels 6 primers mesos del mandat. Bon dia i benvinguts en la vostra edició en llengua catalana, la darrera de la temporada. Avui vos portarem de viatge, un viatge en el temps en una ciutat a prop d'aquí. Serà després de l'actualitat en breu. El primer torn de les legislatives mobilitza també dins el departament. La participació a 17 hores era de 60,97%, 21 punts per sobre del 2022. Què ha marcat l'actualitat dels països catalans? És el moment d'espiar la revista de premsa signada Sandra Canal. Novetat al mar. Planten 500 exemplars de Posidònia al Cap de Creus per aturar l'expansió d'una alga invasora asiàtica. El tramvia supera amb nota el primer trajecte de proves entre les Glòries i Verdaguer. Els tècnics van poder comprovar el bon funcionament de la catenària soterrada i veïns i curiosos tampoc no es van voler perdre aquest primer viatge. Per veure circular trens amb passatgers haurem d'esperar fins a la tardor. Quan acabi la fase inicial de proves encara s'hauran de fer les anomenades marxes en blanc, que són simulacions del trajecte que farà el tramvia per aquí pel nou traçat. Hola, molt bona tarda. Una imatge que s'ha fet esperar molt. Ahir a la nit, pels vols de les 11, es va fer el primer viatge de prova de la línia de tramvia que connectarà la plaça de les Glòries amb Verdaguer. Cada cop queda menys perquè comenci la Festa Major de Manresa i aquest dimarts s'ha presentat el cartell signat pel dibuixant Manel Fondevila. A Torà, els solsoners han detingut 2 homes per cultivar més de 1.200 plantes de marihuana. El govern municipal de Girona opina una proposta per la sala primera de la secció quarta del Palau de Justícia de Girona. L'última petició de la Fiscalia espanyola, un recurs que novament ha estat rebutjat.
El preu mitjà del lloguer a Girona va arribar al seu màxim històric durant el primer trimestre de l'any, situant-se a 800... Bon dia i benvinguts a l'informatiu migdia. Aquest increment no és únic de Girona, sinó que és una situació generalitzada arreu de Catalunya. De seguida ho veiem. Abans, però, fem un repàs a la resta de notícies destacades d'avui dimarts, 16 de juliol. Segons el PSC, Girona, pel canvi al govern de Guanyem, Junts i Esquerra Republicana ha hagut d'abonar gairebé 54.000 euros per no haver iniciat el programa Treball i Formació 2019. El principal grup de l'oposició reclama també a l'actual govern de la ciutat que faci efectiva la reforma del carrer de la Creu. Bona tarda, us donem la benvinguda a l'informatiu de Penedès Televisió. Avui, per començar, ens fixarem en les destinacions turístiques que més s'han sol·licitat als penedesencs a les agències de viatges de Vilafranca. Anirem també a Subirats, on ha tingut lloc la inauguració oficial d'una rotonda a la Nacional 340, una rotonda llargament reivindicada. Veiem el més destacat d'avui als titulars. Europa i el sud-est asiàtic, destinacions preferides dels penedesencs en aquestes vacances d'estiu. Les destinacions turístiques més sol·licitades a agències de viatges de Vilafranca són Europa i el sud-est asiàtic. Salutacions. L'Ajuntament de Lleida convertirà part de l'avinguda Doctor Fleming en una ronda verda amb 80 arbres i més de 7.300 plantes, un projecte que està marcat amb la voluntat de fer una ciutat més verda, permeable i resistent al canvi climàtic. Les colònies d'estiu de l'Associació contra el Càncer han arribat un any més a la Vall d'Aran, en la 24a edició. Bon dia. Dimarts 16 de juliol encetem el temps de l'entreteniment i la informació a Canal Terres de l'Ebre en una nova edició de l'Ebre al dia. El Consorci d'Aigües de Tarragona ha informat que ha quedat restablert definitivament el subministrament d'aigua en alta als municipis d'Alcanar i la Ràpita, després d'haver interromput el servei a causa d'una avaria. Després de pràcticament 48 hores de treballs de reparació per part dels serveis tècnics del Consorci, l'aigua ha tornat a omplir els dipòsits de les dues poblacions del Montsià. Mas Guix diu que... El nou contracte de la brossa de Torredembarra costarà més de 27 milions d'euros en 8 anys. L'Ajuntament ja té els plecs per posar-lo en marxa a principis de l'any vinent. El ple d'aquest dijous ha de certificar el pas endavant. Preveu millores d'equipaments i del servei. La URB comença...
L'Ajuntament de Torredembarra confia poder posar en marxa el nou...